És una coberta que, si us podeu imaginar, inspira les onades. És una coberta molt barcelonina, podríem dir que és una coberta molt barcelonina, perquè té molts elements d'aquí. És l'inici d'una de les rutes guiades per córrer a Barcelona, una activitat que permet als aficionats a l'esport descobrir els racons de la ciutat. Després de l'escalfament, l'equip de 360 Running Barcelona expliquen la història i la cultura de Ciutat Vella a un ritme intens. Nosaltres som uns apassionats del running, però també som uns enamorats de la ciutat de Barcelona. I el que fem és barrejar les dues coses per mostrar la ciutat corrent. I intentem parlar tant de la cultura del lloc, del barri, de l'arquitectura, o fins i tot una mica de l'ambient social que s'hi viu. A més de conèixer el Parc Güell, la carretera de les Aigües o el Passeig Marítim, també es mostren els principals atractius de la ciutat, com el Palau de la Música Catalana. Pretenia tocar música catalana i, d'una manera, recuperar l'esperit de la Renaixença catalana i transmetre la cultura catalana a través de les seves cançons. O d'altres de menys concorreguts, com la plaça de Sant Pere. És l'única part original que queda d'aquesta façana, que sembla més aviat un castell, i Sant Pere, com podeu veure, mira quina clau més gran que té. Les rutes s'adapten al nivell dels participants. Només cal jugar a córrer i voler endinsar-se per la ciutat des d'un altre prisma. I és una persona que viatja amb les bambes a la maleta, que li agrada córrer i que, per tant, quan fa una mica de turisme fora de la seva ciutat, li agrada descobrir la ciutat a la que viatja d'una altra manera. A primera hora o al final del dia són els millors moments per començar les rutes, amb les quals es poden recórrer entre 5 i fins i tot 25 quilòmetres al gust i al físic dels visitants.